Hem cregut que era una gran oportunitat per poder atendre a totes les persones col·legiades amb els seus dubtes i poder-los assessorar en directe en l'aspecte de l'ocupabilitat, així com de posar-les en contacte amb aquelles entitats socials del tercer sector en les que creiem que tenen oportunitats laborals i tindrien cabuda pel seu perfil, de tal forma que tant les entitats coneguessin el perfil de col·legiat i col·legiada que tenim com les col·legiats i col·legiades que han participat a l'activitat poguessin tractar amb ells i vendre el seu valor professional. Crec que ha sigut útil perquè hem continuat fent la tasca que realitza el col·legi de sensibilitzar a la societat en relació a l'autoritat de la nostra professió. Hem pogut acollir a les persones col·legiades i a persones que poguessin estar interessades en col·legiar-se i hem donat una informació molt útil en relació a les sortides laborals que poden tenir els criminòlegs i, a més, hem sensibilitzat serveis d'orientació als que poden dirigir-se els criminòlegs i criminòlogues que tenen recerca de feina, que siguin o no persones col·legiades i, a més, hem pogut fer intermediació laboral i algunes de les empreses que han participat en aquest stand contractaran criminòlegs.